Carretera i dron. Avui a la Vall de Benàs. Continuem recorrent conques espectaculars. Sobrevolem paratges bellíssims, admirant des de dalt la màgia del patrimoni natural i la dels pobles de postal que l'habiten. Vilanova i Sessué ens saluden els primers, a banda i banda del riu Éssera, baldant-se a la falda de les serres imponents on viuen. Ens atansem a Vilanova. Està en un entorn preciós, bonica i acollidora, té 2 nuclis de població. Encaixada a la serra, la Vilanova que guarda la història, l'arquitectura tradicional i l'art, destaca l'església de Santa Maria, del 12, romànica. La Vilanova moderna, a peu de carretera, ens guia cap a Sessué. És a propet, davant per davant, en un entorn també preciós, una àrea d'origen glaciar. Sessué, diuen, que ha passat d'una vida anclada al segle XIX a ser un lloc turístic de visita obligada. Guarda també un important patrimoni històric, en harmonia amb la modernitat. L'església parroquial de Sant Ginés és considerada una joia del romànic llombard del segle XII, reformada al segle i al XVII. És molt bonica. Està situada en un jardí de vegetació. Continuem admirant els colors de la tardor que posen màgia al paisatge d'aquesta vall única. Des de dalt és encara més impressionant i pugem cap a Lliri, a 2.728 metres d'alçada, a la capçalera del barranc de Lliri, afluent de l'Éssera, un nucli compacte, bonic i cuidat. Destaca l'església parroquial de Sant Martí. Ho vigila tot, el poble, l'horitzó, com si fos una fortalesa, amb una altíssima i esvelta torre del campanar. Les vistes des de dalt són úniques. L'església és d'origen romànic, reconstruïda al XVI i al XVII. És la joia més important de la població, amb detalls arquitectònics únics. Continuem carretera i dron. La bellíssima ruta ens porta al barranc de Lliri i a les fantàstiques cascades que té. Un paradís pels amants del barranquisme, les rutes d'aigua, el senderisme. Aquesta vall té una geografia i un patrimoni natural excepcionals. Saünt, al centre de la vall, ens saluda. Diuen que és on millor es conserva l'arquitectura tradicional, però tornarem un altre dia. Ara volem retenir els voltants, els espais de postal. Impressiona la bellesa de tot. La tardor teixeix una catifa preciosa i impressionant de colors. Al mig d'aquest paisatge màgic, Remastué. A 1.420 metres d'alçada ens deixa sense paraules de lo bonic que és aquest indret. És un poble molt petit, però molt bonic. Destaca l'església de Santa Eulàlia, del segle XVI, rehabilitada del tot i ara amb una nova tasca social. El lloc és preciós. No ens cansem de mirar-lo. Però què n'és de bonica la tardor! Ho tenyeix tot, d'alegria i dolçor. És impressionant. Continuem sobrevolant meravelles. I a 1.350 metres d'alçada, a la banda dreta de l'Éssera, al camí del Solà, apareix, com un miracle entre colors, Eressué. Un poble petit, cuidat, renovat. La joia local ens mira, l'església de Sant Joan Bautista, d'una nau única, orientada canònicament. D'estil llombard en origen, ha estat renovada en diversos moments, però manté tot l'encant original.
destaca al mig i recorda amb orgull la història i la personalitat del poble. Continuem volant. El preciós llac d'Eriste ens diu que hem arribat al poble. Eriste és un lloc molt bonic, un poble preciós. El llac, l'embassament, li aporta un color i un atractiu molt especial per passejar, per gaudir, per descansar i admirar tot el paisatge del voltant en calma. Continuem carretera i dron, impressionats per la bellesa que ens continua envoltant i acompanyant. Des de dalt no la podem escoltar, però tota la vall es parla el benasquès. Una rica varietat de transició entre el català i l'aragonès li dona personalitat i identitat. I arribem a Benàs, un poble amb molta història. Diuen que va ser fundat pels romans. Està documentat ja al 1006. És el nucli més gran de la vall. És la capital, el lloc de referència. Un lloc impressionant. Ben a prop hi ha l'increïble Parc Natural de Possets-Maladeta. Aquí, a 1.700 metres, hi ha el famós edifici de l'antic Hospital de Benàs. També hi ha pics de més de 3.000 metres. I continuem voltant pel Parc Natural, admirant els massissos, les rutes de camins i d'aigua preciosos que hi ha per tot arreu. Comencem a marxar, ens emportem la bellesa dels pics, les crestes imponents, les serres, els boscos. Tots són indrets increïbles. Diuen que és la vall amagada, no pas, està aquí a la voreta. És espectacular.